Benvingudes i benvinguts al taller escènic Una història que contar. Em diuen Carles Alberola. Jo sóc Laia Serra, ja em coneixeu. Al taller d'avui parlarem d'alguns dels conceptes fonamentals per a construir i representar una comèdia teatral. Lògicament, no existeix una única manera de fer-ho. Cadascú cal que trobi la seua, i tant de bo algunes de les coses de les quals vos parlarem avui vos ajuden. L'home i la dona neandertal, a jutjar per la forma del seu crani, ja contaven i es contaven històries. El públic primitiu era un públic desgrenyat, un públic que, fatigat per la seva lluita amb el mamut i els rinoceronts llanuts, escoltava bocabadat les narracions davant d'una foguera. Creus que això és interessant per a elles i per a ells? Sí. Bé, i per a mi també. De veritat has canviat la història que anàvem a contar perquè vols saber què he posat al WhatsApp? Això mateix. Ha perdut el cap. Ensenya-me. Ni de conya. Perfecte. Abans guanya el Llevant la Champions que te l'ensenye. Fantàstic. Ho heu escoltat?